So here again, new video, new figure. Aquesta sí, aquesta és acabada, aquesta està pintada, cuita, un ventet, que li farem una empenteta per fer-la girar i que podem mirar-la una mica tot al voltant. Doncs una noia amb un gos petit, abraçada. It's a ceramic figure in refractory clay, Feuerfester Ton. And cuita in gas, cuita amb gas a 1270 graus, en forn de gas, pintada amb engobes. Una figura per al jardí, this is eine feuerfeste Ton, und es ist winterhart und ja, ohne Problem für Ihre Garten. So, bye bye, fins la propera.